La Generalitat ha iniciat els tràmits per incloure el Teatre Metropol al catàleg de béns culturals d'interès nacional. L'Ajuntament de Tarragona ha rebut ja la notificació, que així ho testimonia, en un moment en què s'està treballant en l'estudi de l'estat de l'edifici per determinar els treballs de restauració de la part patrimonial que s'hi han de dur a terme. En aquest sentit, des de l'Ajuntament s'aplaudeix la iniciativa de la Generalitat, que pot obrir portes a subvencions que puguin ajudar a finançar el projecte de restauració. I ara el que s'adjudica és la redacció del projecte i els estudis previs per definir què s'ha de fer. Sí? Per tota la restauració de la part patrimonial. Amb aquest projecte que encarrega l'Ajuntament i estudis previs, juntament amb la declaració de bé d'interès nacional que està fent la Generalitat en paral·lel, ens permetrà poder anar a buscar finançament a l'Estat i fins i tot a Europa, depèn de les línies que estiguin obertes, per poder, diguem-ne, consolidar molt bé i tenir les millors condicions al Teatre Metropol, que és una meravella. L'anunci coincideix amb l'any Jujol, que commemora els 70 anys de la mort de l'arquitecte i els 140 del seu naixement, que Tarragona celebrarà descobrint el llegat modernista de la ciutat. Per fer-ho, s'ha programat durant 5 dissabtes, des del 27 d'octubre, una ruta guiada per la Tarragona modernista que conduirà l'expert en modernisme i en l'obra de Jujol, Josep Maria Boqueres, i que aproparà els interessats a punts emblemàtics com la Casa Ximenis, el mausoleu de Jaume I o el Col·legi de les Teresianes, entre altres, en final, al Metropol. D'altra banda, també s'ha convocat un concurs de fotografia a través d'Instagram. Tothom qui vulgui pot publicar imatges d'elements modernistes a l'etiqueta Coixinet TGN Modernista fins l'11 de novembre.